Hola, sóc la Lali, una de les coreògrafes de la Clica, i ara us explicaré com ballarem la cançó Jo vull jugar. Faré mirall, això vol dir que heu de moure la mateixa part del cos que jo com si us estiguéssiu mirant al mirall. Començarem explicant la tornada. A la tornada ballarem fent el següent. Piquem de mans a cuixes, piquem de mans, 1, 2, 3. Cuixes, mans, 1, 2, 3. Seria així. Jo vull jugar, jo vull jugar, jo vull jugar, tot el dia sense parar. Provem amb música. És on vull anar a parar. Jo vull jugar, jo vull jugar, jo vull jugar, tot el dia sense parar. Mira que... Ara us explicaré el que farem en un moment instrumental. Farem un joc en parella, un joc de mans. Us proposem que a cada classe us inventeu un joc de mans propi. Tota la classe el mateix, per parelles. Nosaltres ara us en proposem un, ha vingut el Joan a ajudar-me per poder fer el joc en parelles. Us fem una proposta que podeu seguir o fer la vostra proposta que us inventareu a classe. La nostra seria la següent. Ens mirem amb la parella i fem un, dos, pico mans, pico revers i dos, un, dos. Seria un, dos, tres, 4, 5, 6, 7, 8. Provem amb música. Jo vull jugar tot el dia sense parar. Però és que quan arribo a casa... Ara us explicarem el que farem en els moments en el que contestem a la solista. Jugarem a una espècie de pica-paret sense moure'ns de lloc amb el director o directora o en el cas de l'escola jugaríem amb els mestres. Seria una cosa així. Jo vull cantar, jo vull cantar. Jo vull ballar, jo vull ballar. Jo vull saltar, jo vull saltar. I l'última, jo vull jugar... Farem el mateix que fa el director, que fa jo vull jugar i respondrem jo vull jugar. L'última és l'única que fem diferent. Totes les altres ens podem moure com vulguem, sempre al mateix lloc, sense desplaçar-nos. Però les estàtues són lliures, excepte l'última, que és jo vull jugar, que aquesta tots la farem igual, inclosos els directors directores. Sí? I al final de tot, de la cançó, que acabem així, el jo vull jugar, el mantindrem amb braços amunt. Anem a veure-ho. Jo vull cantar, jo vull cantar, jo vull ballar, jo vull ballar, jo vull saltar,